El Col·legi d'Enginyers Agrònoms de Llevant otorga els premis de la promoció de la enginyeria agronòmica. L'acte d'entrega comptava amb la presència de la consellera d'Agricultura, Elena Cebrián, i més de 230 representants i professionals del sector. Així ho acrediten els premiats d'esta edició amb una llarga trayectoria. Es un sector que ha hecho un esfuerzo notable durante todos estos años de la crisis, que ha mantenido el empleo, que ha creado riqueza y desarrollo y que está en una posició competitiva. Els premis de promoció de la enginyeria agronòmica es consoliden amb la quinta edició com l'encontre anual de referència del sector agroalimentari, un dels més punters a nivell nacional i amb clara vocació internacional, gràcies a la iniciativa i intensa aposta per l'excel·lència i la innovació. Lo que se valora es la forma en que los recién terminados proyectan sus conocimientos en el proyecto que realizan, la originalidad del proyecto, la ejecución técnica del mismo y todo lo demás. Enguany els premis han recaigut en Anecop, la primera empresa hortofrutícola del Mediterrani, una de les empreses vinculades a la actividad profesional de enginyers agrònoms. Necesitamos a los ingenieros para que nos ayuden a hacer cada vez mejor nuestras producciones y poder llegar con mejores condiciones al mercado. A través de los 40 años de existencia de Anecop pues hemos conseguido llegar a donde estamos y esperamos poder seguir creciendo y poder seguir obteniendo mejores resultados para que nuestros agricultores y productores puedan seguir viviendo de su producción. Un dels altres premiats ha sigut EPSA, un exemple d'empresa capaç de llançar al mercat productes fruit de la innovació, la investigació i el desenvolupament, amb el seu nou projecte EPSA Ferro, un additiu de ferro microencapsulat de principis bioactius. Un producto que hemos desarrollado en un proyecto europeo junto con la INIA y junto con una universidad italiana y otras gentes para microencapsular hierro, de manera que se puede aportar a la harina en la fabricación del pan y comiendo ese pan pues suple las carencias de hierro que puede tener mucha gente. Se habla de millones de personas en el mundo. Les dones també han tingut una especial rellevància. S'ha atorgat el premi a la primera dona enginyera agrònoma col·legiada a València, Anna Casp, un exemple que va trencar amb el sostre de vidre i la bretxa de gènere en l'accés de la dona a la enginyeria. Es una gran satisfacción y además que sea desde el colegio, este colegio en el que me pasé un montón de años colegiada y conviviendo en muchas cosas. Finalment s'ha atorgat el Premi Experiència Nobel a la jove Anna Dotor pel seu projecte final de grau amb el títol Planta de procesament d'ensalades de cuarta gama, un projecte original y complex. Es una planta de procesado de ensaladas de cuarta gama, que son estas bolsitas de ensalada que todos compramos en los supermercados. Entonces, pues bueno, era el diseño de la industria, la proyección de la misma, todas las instalaciones, la estructura, el proceso, la calidad, todo, un proyecto integral. La consellera d'Agricultura ha destacat la importància de futur com a professió i l'esforç del col·legi per revitalitzar la professió dels enginyers agrònoms, així com el paper de la dona. La amplitud de materias en las que están formados los ingenieros agrónomos, por demostrar que tenemos mucho futuro como profesión, como formación. Uns premis molt necessaris que donen visibilitat al sector i als professionals agrònoms.